Què tal, com estan? Són 3:15 del matí. Si ens veuen en directe, saben que aquesta és l'hora en què hem començat l'entrevista en aquest dijous amb la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, després de l'anunci del qual Òmnium en va ser part, efectuat ahir pel president de la Generalitat, a través del qual vàrem saber que serem convocats a les urnes per escollir un nou Parlament amb intenció plebiscitària el dia 27 de setembre. Senyora Muriel Casals, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Vostès i l'ANC que han estat testimonis directes de les negociacions, i això és en sentit literal, durant aquests mesos que hi ha hagut, aquests 2 mesos que hi ha hagut entre el 9-N i ara. Per què ahir finalment sí va ser possible el pacte i no abans? No ho sé contestar. Suposo que els acords entre polítics que tenen un mateix objectiu, perquè és clar, tenen un mateix objectiu, però que tenen recorreguts diferents i tenen al darrere unes organitzacions amb interessos no coincidents, necessiten d'una maduració. Suposo que ahir ja s'havia arribat a un punt de maduració del possible acord, de l'acord que va ser possible. Suposo que també cal dir que ahir havia arribat també al límit de temps d'ensenyar les discrepàncies en públic, perquè les discrepàncies polítiques són sanes, són higièniques, no? Perquè si no sé qui explica que si tots pensem igual, el pas següent és no pensar. Per tant, ja està bé que pensem diferent. Però quan hi ha discrepàncies que una part dels espectadors, dels ciutadans, podem llegir com que cada un busca el seu interès d'una manera més partidista que patriòtica, això fa mal, i jo crec que estàvem arribant en aquesta situació de que els ciutadans ens miràvem amb una certa angúnia, amb un cert enfadament, aquestes discrepàncies. Escolteu, aquí hi ha una cosa molt, molt grossa que estem a punt de fer i ara no ve de qui té 3 diputats més o 3 diputats menys. I jo crec que eren conscients tots dos de que ja havien arribat al límit. Potser per això el president Mas va començar demanant disculpes. Això va estar molt bé, perquè el president Mas va dir perdoneu perquè us hem donat un espectacle que no és el que hauríem d'haver donat. I l'Oriol Junqueras també ho va fer després. Per tant, jo crec que eren conscients d'això, sí. En què ha cedit Òmnium en aquestes negociacions? Nosaltres hem cedit en una cosa important, que és que havíem insistit molt en que les eleccions de caràcter plebiscitari havien de fer-se abans de les eleccions municipals. Era una manera de dir, nosaltres fins ara, el moviment sobiranista, ha marcat l'agenda, ha marcat el calendari, hem tingut la iniciativa. Jo penso que quan els historiadors ho explicaran, això ha sigut fantàstic, no? És que des de les grans manifestacions, però amb la culminació del dia 9 de novembre, passant per aquell dia fantàstic de tots els alcaldes, o de quasi tots els alcaldes del país, al pati de la Generalitat. O sigui, el calendari l'anàvem fixant i l'adversari, l'estat espanyol, anava a remolc, no? Estava sorprès cada vegada. I ara semblava que, com que ho perdem, no? I nosaltres ens semblava que per mantenir aquest ritme era bo que les eleccions al Parlament de Catalunya, que no són unes eleccions al Parlament de Catalunya, sinó que són el mecanisme per fer el referèndum que no havíem pogut fer, fos en un calendari que el marcàvem des d'aquí i que no estava barrejat al calendari espanyol. Les eleccions municipals, que d'altra banda en molts llocs d'Espanya coincideixen amb autonòmiques, són el calendari espanyol, no? Doncs fem-ho abans de les municipals. I això ens hi havíem posat com bastant ferms i amb això hem cedit. Nosaltres sempre hem explicat que per nosaltres, més que el mecanisme concret del que es faria i com es faria i quan es faria, l'important és que això es fes d'acord. Però han cedit pel bé de la unitat o han cedit perquè els han convençut que era millor fer-ho al setembre? Una mica les dues coses. Millor fer-ho al setembre
Ara que és el setembre, doncs és Ja ho el entenc. millor que ens pot passar. Però li han donat algun argument que l'hagi convençut? No hi ha arguments forts. No hi ha arguments forts per dir que el setembre és millor que ara. No hi ha arguments molt forts. Perquè jo crec que el que ens convenç és que ahir també es va veure que hi ha un acord de no agressió, no? I una de les coses que ens feia por de les municipals no és només perdre aquesta iniciativa de la que et parlava, sinó de que fos una confrontació molt dura entre sobiranistes. I en aquests moments jo crec que hi ha d'haver confrontació ideològica, perquè això és interessant, però que no hi ha d'haver una confrontació que faci posar en dubte que anem junts, dretes, esquerres, del mig, rics, pobres, sindicats, patronals, a un objectiu. I hi havia el temor que les eleccions municipals posessin en perill això. I en la mesura en què es refà la confiança entre dues de les grans forces sobiranistes, que són dues, que però per sort n'hi ha més, no les oblidem, doncs aquest seria un argument per dir doncs no és tan important que el plebiscit per la independència es faci després de les municipals. Nosaltres, des d'Òmnium, que tenim com a feina eixamplar, ampliar la majoria sobiranista, doncs això ens dona una mica més de temps per treballar. Això és el que aquest dematí comentàvem. Nosaltres, des del nostre punt de vista molt egoista, doncs quasi bé millor, ens han donat més marge per fer la feina. Eixamplar, em sembla que és un verb molt adequat, perquè la foto de l'anunci de la data i la pregunta, si la comparem amb la d'ahir a la nit, ha perdut protagonistes. Ahir no hi era Unió, a no ser que acceptem que la vicepresidenta també representava el partit, però no hi havia Espadaler. No hi havia Iniciativa, ni Esquerra Unida, ni hi havia la CUP. Ha estat fonamentalment un pacte entre els dos principals partits de Catalunya, però només, per dir-ho així, aquests dos. Com fer-ho per eixamplar? És a dir, perquè tothom, que no és estrictament votant de Convergència i d'Esquerra, se senti concernit per la possibilitat d'anar a votar o no per la independència el dia 27 de setembre. Doncs explicant-ho. Ahir tampoc és que fos el pacte. El pacte es va fer, aquest que tu expliques, quan es va dir farem una consulta per decidir si volem o no la independència. Això va ser un pas molt, molt important. Ahir, esclar que és un pacte, però ahir és, jo diria, sobretot l'escenificació d'una reconciliació, i en aquest sentit eren aquests dos que semblava que necessitaven reconciliar-se, que havien de ser a la fotografia. No s'han perdut les altres forces. És impossible imaginar la independència de Catalunya sense la CUP, no? És impossible imaginar la construcció d'un nou país sense la participació d'Iniciativa per Catalunya, Verds i Esquerra Unida i Alternativa. Aquesta gent han estat treballant i estan treballant molt activament. Quan ahir parlàvem del full de ruta, aquest full de ruta compartit, aquestes forces hi són. És impossible pensar en el futur del nostre país sense pensar en Unió Democràtica. Unió Democràtica són el govern amb Convergència. Per tant, és cert que els passos que ara s'hauran d'anar fent i la visibilització de quines són les forces que volen construir la Catalunya independent, el país futur, doncs aquests protagonistes hauran de sortir a la fotografia, cada un amb la gradació que voldrà, perquè, esclar, hi ha algunes forces que tenen molt clar, estic pensant en Iniciativa o en Unió, que estan, perquè són profundament demòcrates, que estan a favor de que expressem el que volem a través de les urnes, el que n'hem dit el dret a decidir. I en canvi no està tan clar que com a organitzacions polítiques estiguin per la independència. Per tant, caldrà veure com es modula ells mateixos la manera de participar. Clar, perquè aquest país, quan serà independent, el farem, perquè jo estic convençuda que ho serà, el farem i conviurem els que ara ho volem i els que no ho volen. I per tant és molt important que aquest camí que fem el fem d'una manera
que no posi alguns ciutadans catalans en una tessitura d'estar enrabiats amb el futur. De la mateixa manera que els que som independentistes hem de posar-nos en una tessitura de que si guanyés el no a la independència, doncs hauríem de portar-nos bé també, no? Ahir el president Mas va parlar de recompondre la unitat també al voltant d'un full de ruta, d'una unitat d'acció entre Convergència i Esquerra, ampliable a l'adhesió d'altres forces. Des del punt de vista d'Òmnium, què hauria de contenir aquest full de ruta? O dit d'una altra manera, quina és la part comuna del programa que hi hauria quan anessin Convergència, Esquerra i els partits que fossin a les eleccions? Ahir es va veure una mica, no?, quan el president Mas anuncia que hi haurà unes quantes lleis que seran prioritàries al Parlament de Catalunya durant aquests mesos, que hi ha algunes accions que s'han de fer, doncs què ha de contenir aquest full de ruta en el que s'està treballant, com que ja se n'ha parlat, no?, que hi ha aquestes reunions dels segons nivells dels diferents partits polítics, a les reunions a les que hi són convidats també entitats de la societat civil, de tot això se'n parla, i en aquestes reunions hi ha Unió Democràtica, hi ha la CUP, hi ha Iniciativa, hi ha què ha de contenir? Primer, ahir l'Oriol Junqueras va fer servir la paraula acceleració, que vaig trobar que era molt adequada, no?, perquè ja hi estem treballant. L'acceleració d'aquest procés d'anar construint el que en diem les estructures d'estat, amb coses molt importants, com són la hisenda pròpia i com és la seguretat social. Amb això hi ha bastanta feina feta i doncs se n'ha de fer més i s'ha de fer d'una manera explícita i d'acord, no?, amb diferents forces polítiques. Ha de contenir unes pinzellades d'acció social per part de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat té un problema gravíssim de manca de diners. I de manca de capacitat de gestionar els pocs diners que té, perquè mentre estem dins de l'estat espanyol això és una cotilla terrible. Però dins d'aquestes limitacions s'ha de fer molt visible que hi ha una voluntat molt clara de que el que tenim ho volem distribuir d'una manera el més equitativa i el més justa possible. Per tant, si cal sacrificar alguns aspectes més, podríem dir-ne, privilegiats de la nostra societat en favor d'aspectes més complicats. Jo que he estat treballant a la universitat tota la vida, doncs la universitat és importantíssima en un país. Però en un moment d'urgència, en un moment de penúria, potser els universitaris hem d'acceptar tenir la vida una mica menys confortable a canvi de que no manquin beques menjador, perquè hi ha famílies que tenen dificultats greus perquè els seus fills estiguin ben alimentats, i sabem que un jove escolar, si no menja bé, doncs no podrà aprendre matemàtiques i química i literatura, que és el que volem que facin. El que em pregunto és, perquè coneixem la naturalesa de la política, si el que es dedicarà essencialment Convergència, Esquerra i el govern és a preparar no una, no, dues eleccions, les municipals i les catalanes, més que no pas a la construcció d'estructures d'estat. Això és potser el que haurien de vigilar vostès, no? Sí, segurament sí. Ahir va quedar clar, nosaltres és un paper, segons com molt emocionant i segons com una mica surrealista, no?, que hi fem nosaltres aquí. I si ho llegeixes amb atenció, doncs el que fem és això, ser testimoni, en certa manera ser vigilant, i sí, fer d'alerta i dir, ei, recorda que ara tens una prioritat i, escolta, perdre un regidor en un ajuntament és secundari respecte de que els nostres ajuntaments puguin ser una peça important en la construcció del país. Deixi'm que li pregunti algunes coses de factor humà, com diria Graham Greene, que s'han vist aquests dies. La primera, he llegit que vostès, ahir, a l'ANC i Òmnium, van entrar i van dir no ens n'aixecarem d'aquí si no hi ha acord, és veritat? Sí. Ahir hi havia d'haver un acord, Jo crec que estaven molt predisposats a tenir-lo, aquest acord, és a dir, que el mèrit principal de qualsevol acord és de les persones que fan l'acord, no? Però sí que tenia allà 3 representants d'entitats significatives de la societat civil i que tenien clar que ho necessitàvem i que era una manera de veure els ulls
de molts ciutadans que estaven esperant això. I sí. Els hi van dir i els van fer cas. L'altra cosa que li volia preguntar, més de detall més humà, vostè o vostès a Òmnium s'haurien sentit a gust anant només a la llista de Convergència? No ens hauríem sentit a gust anant a una llista, no. Ni tampoc hagués sigut només la d'Esquerra, diguéssim. Ni només a la d'Esquerra, ni només a la de les CUP, per dir on hi ha el gruix Però van estar a punt dels d'acceptar-ho, no? simpatitzants. No vam estar a punt d'acceptar-ho, vam estar a punt d'acceptar. La veritat és que després quan en parlàvem entre nosaltres d'aquesta proposta, que la vam assumir, és veritat, dèiem la proposta estrambòtica. Era una mica estrambòtica, no? I per tant sí que vam estar a punt d'acceptar, perquè Esquerra Republicana també ho acceptava, que la proposta del president era, hi haurà una llista que no és la de Convergència, sinó que és una llista transversal, i llavors hi haurà unes altres llistes clarament de sigles. Clar, nosaltres sempre hem dit, i és el que hem de fer, que donarem suport a qualsevol candidatura que estigui a favor de la independència de Catalunya. Per tant, d'aquest principi no ens en podíem moure de cap de les maneres. Llavors començaven a venir elucubracions si donem un suport preferent amb uns, si persones significatives de les entitats de la societat civil estan en una llista i no estan a les altres, i tot això es anava complicant tant, que és aquí on arriba la concessió. Escolteu, si per fer les eleccions abans de les municipals cal fer coses tan estrambòtiques, mireu, escolteu, hem esperat 300 anys, ara podem esperar uns quants mesos més, i fem-ho bé. M'ha dit abans que ahir van assistir a una reconciliació personal també entre Mas i Junqueras? Jo diria que també, perquè abans has dit això del factor humà, no? La política, com tot, com les feines, les fem persones. I després faré un parèntesi, però que sentir-se a gust amb les persones amb qui es fa, això és molt important. I el que estan ara fent els dos líders dels grans partits independentistes, perquè, esclar, tenim dos grans partits independentistes al nostre país, és molt gros, i això hi ha d'haver una simpatia entre aquestes dues persones. I semblava aquestes últimes setmanes que aquesta simpatia s'havia perdut. I jo crec que ahir vam veure que aquesta simpatia hi torna a ser, i això és molt, molt important. Deia que volia fer un parèntesi. No, volia dir que per què la gent d'Òmnium, anava a dir, potser és presumptuós, funcionem tan bé? Doncs perquè som amics, i ara quan em deies això, i què hauria passat si donéssiu suport a una llista i no a una altra? Doncs no podia passar, perquè dins d'Òmnium hi ha persones que tenen molt clar que els agrada més les CUP, altres tenen molt clar que els agrada més Convergència i Unió, i altres tenen molt clar que els agrada més Iniciativa, i altres que els agrada més Esquerra Republicana. I això ho hem de fer junts, i per tant no podem... Però aquestes persones que tenim molt clares preferències diferents, tenim una cosa en comú, i sobretot tenim en comú que ens odiem, que tenim simpatia els uns pels altres. Jo crec que això és molt, molt important. M'agradaria, avui hi ha un article a l'Ara, el catedràtic Joan Manuel Tresserra fa una distinció que em sembla interessant, una distinció conceptual entre estat d'ànim i consciència, i diu que essencialment aquests 2 mesos han quedat molt afectat l'estat d'ànim, però que no té per què haver quedat afectada la consciència, en el sentit que 2,3 milions de votants del 9 de novembre no s'evaporen i que el procés, m'atreviria a dir, psicològic col·lectiu de tot un país adonant-se que el seu futur no és viable si no replanteja l'arrel de la seva relació amb l'Estat, això tampoc no es pot haver evaporat. Pensant en aquestes persones, m'agradaria demanar-li que els expliqués per què, si vostè ho creu així, l'acord d'ahir és bo. És a dir, que és bo per Esquerra i Convergència és obvi, perquè si no, no l'hauríem firmat. Però el país és molt més que Esquerra i Convergència. Sí. Aleshores, no sé si li toca a vostè aquest paper, si vol fer, però explicar-nos per què les eleccions del 27 són bones, per què aquest acord és bo. El punt previ és el que és bo és que hi hagi un acord. El que és bo és que tinguem el calendari fixat ja un dia,
Hauríem pogut esperar a fixar-lo, perquè hi ha uns marges i, per tant, el marge legal per fixar les eleccions no corria si havia de ser al setembre. Tenir una fita al calendari ens fa que cada un podem organitzar la nostra tasca, la nostra feina, per tant ens posem a treballar, i els que es posen a treballar no són només aquests dos protagonistes que hi vèiem, sinó que som tots els que fa temps que treballem a favor de la independència. Per tant, tenim una fita en el calendari, podem organitzar la nostra feina. Nosaltres, per exemple, vam fer la campanya Ara és l'hora, junt amb l'Assemblea Nacional Catalana, per aconseguir, per col·laborar, per participar en fer possible l'èxit del dia 9 de novembre, i això va funcionar. És una cosa bastant impressionant, la quantitat de gent que van donar diners. Vam recollir molts diners per fer aquella campanya i quasi bé tot van ser donacions petites. És a dir, clar, totes aquestes persones que han donat 50, 100, 60, 30 o 10 euros per la causa, aquestes persones no es poden decebre. O sigui, el gran argument jo crec que és la il·lusió de tantes persones, la il·lusió d'aquestes persones que vam anar el dia 9 de novembre a posar una papereta, que ens havien dit això no té valor polític, no té valor jurídic, però allò tenia un valor simbòlic fortíssim. Doncs tot això és una força i una esperança i una il·lusió que no es pot malmetre de cap de les maneres. Jo crec que aquest és un gran argument per tenir ganes de continuar treballant. I després que l'aventura de fer el teu país, això és una aventura fantàstica, no? Pels que estem aquí des de fa temps i pels molts catalans que fa poc que viuen aquí. El senyor o la senyora que arriba des del Magreb o des d'Amèrica Llatina a Múnich o a Lyon, doncs el que ha de fer és incorporar-se en aquella societat, i això està molt bé. Però el que arriba a Catalunya arriba a un país que està a mig fer i que serà com ell o ella el farà en bona part. O sigui, aquest país, com que no està fet, com que l'estem fent, doncs cada un pot posar-hi el seu senyal, la seva empremta. I jo penso que això és el que ara haurem d'explicar encara més. Pots participar d'aquesta aventura emocionant de dissenyar com serà aquest país. Sí, deixi'm que faci d'advocat del diable. Tot això és molt emocionant, però aquesta persona que acaba d'arribar d'Amèrica Llatina o del Magreb, o tantes altres que ja fa temps que estan en aquest país, han nascut o no han nascut aquí, el que els emociona sobretot és a final de mes cobrar la pensió o cobrar l'atur. Saben que tenen, en aquests moments, amb el passaport espanyol que tenen, saben que pertanyen a la Unió Europea, que a la seva butxaca hi ha una moneda forta que es diu euro. És a dir, saben com són les coses. Els agradarà més o menys, però com que la vida no és perfecta, almenys saben que el que tenen és molt més del que tenien. Per què arriscar-ho? És veritat, el que és emocionant de construir una cosa nova té la contrapartida del risc, el desconegut, i a vegades el desconegut ens fa por. Aquesta part primera que ha dit, de cobrar la pensió i el subsidi d'atur, tots aquests diners com es cobren? Per què es cobren? Doncs perquè hi ha una part dels diners que s'han guanyat a través del treball, els diners que guanyen els treballadors en forma de salari i els empresaris en forma de beneficis. Una part d'aquests diners no es queden a les butxaques dels que els han guanyat, sinó que una part d'aquests diners prenen la forma d'impostos per pagar aquestes funcions, aquests deures, diguem-ne, col·lectius. I doncs ja hem d'explicar que el que volem és que aquest país sigui un país que controla aquesta part tan sensible dels diners, que són els diners públics, i que fins ara això no està passant, en una part molt, molt, molt petita. Doncs tenir el control del resultat d'aquest esforç col·lectiu perquè retorni d'una manera justa a lo col·lectiu, això és molt important. I explicar, i això no és ser egoista, de dir que amb l'esforç laboral i fiscal que es fa a Catalunya es podria viure millor si es tingués el control d'aquests diners. Això s'ha d'explicar. Llavors s'ha de ser molt responsable i s'ha d'exigir que el nostre govern sigui molt responsable en utilitzar millor aquests diners addicionals que rebrà
pel fet de no haver de deixar evaporar-se una part tan significativa dels nostres impostos cap a la Hacienda Pública espanyola. Venen 8 mesos d'explicacions com aquesta, segurament. Senyora Casals, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies per convidar-me. I a vostès, com sempre, gràcies. Fins a una pròxima ocasió. Ja saben que els comentaris d'aquesta entrevista els poden posar al peu de la finestreta on l'han estat seguint. La Caixa i Factor Energia han patrocinat Lara Bassas.